Punt número 12, informe de l'alcaldia presidència. Vam dir-te que avui l'informe de l'alcaldia era un poc extens, però crec que ens deuen donar les explicacions corresponents i sobre els dubtes en el plenari explicar aquelles coses que són importants per al nostre municipi que haguem de conèixer. Per un costat, dir-vos que tenim una que considerem molt bona notícia per al nostre ajuntament, per als veïns d'aquest municipi, i és que el fons, els diners que l'Estat anualment ingressa als ajuntaments, en aquest cas també al nostre ajuntament, van ser superior als de l'any 2012 i superior, que ara és una bona notícia, superior als que hem previst en els pressupostos municipals de l'Ajuntament. El qual vol dir, per donar-vos xifres concretes, l'any 2012 va ser la previsió per part de l'Estat de 1.048.457,62 euros, és l'aportació que l'Estat fa al nostre municipi, per l'esforç fiscal, per la participació, per els veïns que tenim, tot el tema este, i per al 2013 serà la quantitat de 1.278.831 euros. És a dir, prop de 168.000 euros més que el 2012. Una xifra més que important i que, cal dir, supera la previsió inicial que teníem per part de l'Ajuntament d'Ondara arreplegada en els pressupostos. Aquesta xifra, tot i que és una bona notícia, he de dir que també va ser una notícia per a ser prudents, i no per a demà fer una modificació del pressupost i gastar molts diners que van anar molt de més, perquè podem, altres ingressos que tenim previstos, que no arriben a complir-se tal com s'han previst en l'exercici del 2013. Per tant, el que jo en principi plantejaria és que aquesta suma de diners important i superior a la previsió del pressupost del 2013 siga gestionada de manera concreta i amb molta paciència de cara a veure com es comporta el pressupost del 2013. Però bueno, és un dato important que crec que deveu de conèixer tots. Dir-vos també que ahir dimecres van tenir una reunió en l'empresa i els tècnics sobre el tema de l'obra del boulevard. Jo sabeu que després de les pluges hem tingut de nou episodis de problemes. Dir que l'Ajuntament manifestava que estava en la mateixa sensibilitat del primer dia. Tenim que donar-li una solució que és complicada i costosa, però que ahir en la reunió, en una reunió de més de 3 hores i mitja, van, després d'estar discutint l'empresa, perquè al final l'empresa també es fa el seu replantejament de què és el que ha passat i per què ha passat, i torna al tema de la grava, que és el principal culpable, i si al final la grava, el projecte no definia exactament, busquen un poc de pegar-li la volta, i el que els criteris tècnics no estaven ben definits i que la cantera li garantia que la grava era una grava allà baix, una sèrie de qüestions i característiques tècniques que al final fan que la reunió durarà aquest temps i que hi hagués moments un poc d'enfrontament. Bé, dir que l'última part de la reunió, ja acabant, l'empresa reconeix que la situació l'han provocat ells, nosaltres els hem encarregat un projecte, els tècnics estan presents en la reunió i els tècnics es reafirmen, que així com diuen, anirien al juzgat en el cas de tindre que defensar la seva teoria, que el culpable de l'obra, el culpable de que els adoquins no estiguen com podria estar, ve produïda per la contaminació de la grava i l'arena que té aquesta grava, que fa que al final no drene per l'àvia, quan passa per pas de l'adoquí, i al final, al ser l'adoquí, comença a tindre els moviments que ha tingut i els problemes que està tenen. Bé, dit que s'ha convocat una propera reunió per el dimarts de la setmana que ve, i jo, al final de la reunió, es vaig plantejar, perquè nosaltres ja tenim valorat quina seria el cost econòmic que suposaria això, tirant per dalt i, sobretot, en una sèrie de condicions tècniques que potser no són les que al final no tenia de ser, és el que l'empresa al final anava a discutir. Nosaltres estem plantejant-los, ells, en la seva manera de ser un poc la culpa, plantejaven d'anar a fer les reparacions
paregudes a les que vam fer, com els vam dir en l'última reunió, que no, que ja ho vam comentar, i nosaltres el que vam plantejar era el tema de la substitució de l'adoquí, només de la zona de rodadura, la zona on té el tràfic, per aquest asfaltífers, que tindria el mateix acabat estètic que l'actual adoquí, però garantiria que no tindríem els problemes que està generant-nos per tema de la grava i el tràfic i més vehicles que fan que pot tindre de lo que en un principi és tècnic prioritzant en el municipi. Una sèrie de condicions que fan que al final estiga tot en negociació i tot en un lloc. Bé, nosaltres, la idea que tenim és que el dimarts puguem arribar ja a un acord. L'empresa a última hora ja despedint-nos, el director general que va vindre ens va a última hora ja comentar que la intenció de l'empresa és, com ja m'ho havia manifestat i podem contar, que el donar una solució al problema i sabem que ells són part fundamental de la solució. Al final té que acceptar un poc el que ells vagin a plantejar-nos, però saben que el problema el tenen ells i tenen que solucionar-lo. Perquè, de lo contrari, entraríem en un procés segurament judicial on remuntaríem que si 2, 3, 4, 5 anys tindríem una sentència, satisfactòria o no, però que al final això acarrearia un problema a nosaltres en aquests moments, que el busquem i hem d'intentar negociar perquè no arribi a aquest punt, però ells també hi serien perjudicats perquè la premsa que faríem utilitzaríem tots els arguments i totes les nostres possibilitats per a poder combatre aquesta situació. El dimarts tenim aquesta reunió, quan la tinguem i concretem alguna cosa, se convocarà els portaveus per informar-vos de quina és la situació i més encara perquè jo ahir ja ho vaig anunciar, no estem parlant de que anem a estar un mes de més per plantejar-nos què fem. La meva idea és quan tant actuar. No podem tindre el dia que mantenim, està seguint ja perillós, després no es tracta de que podem aguantar un dia o 2 dies o 2 setmanes, es tracta de que anem a actuar ja. I jo quan vaig acabar la reunió, això vaig proposar la reunió per al dimarts, el primer dia que tots podien, però si no era segut demà divendres. Tots saben quin és el plantejament, tots saben quina és la proposta que ha fet l'Ajuntament i quina és la voluntat que tenim, i és fer la substitució de l'adoquí per un asfalt imprès. Nosaltres, els tècnics, tenen un valor calculat ja per part d'ells. L'empresa, a la vista de l'informe dels tècnics, van a valorar-se perquè comptaven i tenien els diferents criteris, si tenien 25 centímetres d'asfalt, sobre 200.000 euros. Si hi ha 25 centímetres de formigó, si feia falta omplir el 8 de grava i els 4, o era millor fer un formigó o posar un tipus d'asfalt. Ahí estava la qüestió del preu, perquè podríem estar parlant de 75.000 euros fins a 200.000 euros. Depèn de cada un com fer la composició des de la base de formigó fins a arribar a dalt. Però bueno, informar-vos que estem en això, no anem a deixar-m'ho i que un tema és important sobre això. Bé, m'agradaria també donar-vos explicacions, encara que siga a nivell d'algunes qüestions que van quedar plantejades en el plenari sobre el tema de l'escatassó. Sí que m'agradaria, per la preocupació que manifestava la Pepa, el tema de que poden haver més factures, aquestes són les factures que té l'Ajuntament. L'Ajuntament no té més factures. Factures que poden ser que no tinga són les que la productora va fer càrrec d'aquesta part, perquè és que això ho reserva l'Ajuntament una productora i per tant ell també carregava en algun tipus de gastos. Dir-te que per exemple el dolç al jazz és la factura que es presenta directament a la Diputació, que la Diputació la paga directament, no falta que passi per l'Ajuntament i tenia intenció d'aclarir-te aquest tema perquè sé que estàs preocupat si hi ha més factures. Factures a l'Ajuntament d'Ondara no hi haurà més de l'explotació. No estic preocupat. És que jo em vaig posar el programa al costat i com vaig saber que no s'havia anul·lat res, vaig veure que faltaven datos. No és que estic preocupat per vosaltres, perquè no ho heu posat tot, no s'ho heu enganyat. Jo puc dir que la liquidació que l'Ajuntament paga és això. Jo puc dir que he parlat per telèfon en el sí que he portat a tot el moment que s'han presentat totes les factures paraules textuals i que no han assolit res. Així que la teva paraula contra l'és, però jo, des que dubtes, he portat
portat moltes més actuacions, també sé de què va, això ningú fa cara. L'únic que puc dir és que la part que l'Ajuntament paga és la part que s'ha presentat en la liquidació i la part que no paga l'Ajuntament és la part que la productora paga. La productora li ha pagat a Botifarra i l'últim que sí davant que Botifarra no estava en la liquidació. Botifarra no estava en la liquidació, primer i principal perquè no fa factura a l'Ajuntament. Per tant no pot tindre factura i no pot pagar l'Ajuntament. No fa factura l'Ajuntament? Què vas? Pregunta algú, no fa factura vull dir en el sentit que no fa factura, per això l'Ajuntament no pot pagar-lo. Com és això? En el sentit que no fa factura. L'agricultura, què és el que fa? No fa Que factura? a nosaltres no fa cap factura per la Botifarra. Se la paga el productor, que és un discurs. Ja sé que teniu. Ara no ho tinc així, jo sé que ho vaig treure en els mitjans i és el que vos vaig dir. Jo dic que samarretes, cartells, tot això corria en càrrec a la productora, no a l'Ajuntament. I quan no s'ha arribat a l'objectiu de recaptació, que no estaven les entrades que hi havien previstes vendre's, aquesta part recau sobre la productora, no sobre l'Ajuntament. Per tant, l'Ajuntament no va pagar aquestes factures, perquè no són de l'Ajuntament, no li correspon a l'Ajuntament. I això és el que intento explicar-te. No, és que jo he parlat amb el productor i m'ha dit que no. Si vols parlar tu, parla jo. Per tant... Això ja és... Ara, segur que la productora també. S'han emmerdat l'Ajuntament i la productora. Me cae en la mà, quina productora més ruïn. També. S'empenya i perd 30.000 euros. L'Ajuntament 35 i la productora 30. Me cae. I jo confiés, perquè no vaig dir més mai. I en segon lloc, m'agradaria explicar-vos algunes qüestions respecte a l'aprovació per part de l'Ajuntament de la separació de la MASMA, que crec que hi ha algun dubte, hi ha algunes qüestions que no estan clares, i alguna informació que també pense que, com a alcalde, en el ple d'avui vull donar a conèixer. Bé, com va ser alguns datos que vaig explicar a la comissió informativa, m'agradaria donar compte avui al ple i informar aquelles qüestions que vaig explicar en comissió informativa, als grups polítics, abans de començar el plenari, i que crec que la corporació, el conjunt de regidors i el públic que avui tenim així hauria de conèixer. Bé, dir que l'aprovació que fa l'Ajuntament d'Ondara, o en aquest cas la proposta que fa l'alcalde o l'equip de govern per eixir-se o separar-nos de la mancomunitat, ve donat a que des de la mancomunitat es planteja per l'exercici del 2013 reduir serveis mantenint el mateix cost per als ajuntaments. Primer punt, i dels més importants de tot el que estem dient des d'un principi des de la nostra proposta. Dit que aquesta postura, com a alcalde, la vaig manifestar en les reunions prèvies a l'aprovació del plenari dels pressupostos, en el qual vaig dir que l'Ajuntament d'Ondara no estava d'acord en reduir el pressupost, en reduir les persones que treballaven en la mancomunitat i, per tant, reduir els serveis al municipi d'Ondara. Per a que es feu una idea, teníem en el 2012 870.000 euros de pressupost de la mancomunitat de serveis socials. Dels 870.000 euros, per al 2013 el van reduir a 586.000 euros. És a dir, una reducció de 284.000 euros i que, bàsicament, i com a títol informatiu, aquesta reducció es basa només en reducció de personal, un 33% menys de personal, que passarien del 2012 al 2013. La nostra proposta en aquella reunió va ser que l'Ajuntament d'Ondara, al igual que la resta d'ajuntaments, aportaren el que la Generalitat Valenciana no anava a aportar inicialment. Vull informar que la proposta de subvenció que replega el pressupost del 2013 de la Mancomunitat passa dels 360.000 euros als 40.000 euros inicials. És a dir, la Generalitat Valenciana se li posa com un ingrés inferior al del 2012 i, per tant, la Mancomunitat el que fa és reduir aquesta aportació en personal. Què és el que demanem nosaltres? Que aquesta aportació que inicialment la Generalitat no va a ingressar-te-la o a abonar-te-la, però potser sí que l'aconseguís, siguin els ajuntaments de la Mancomunitat els que l'aportem, els que l'avancem, els que fem possible que tinguem de nou aquest pressupost de 870.000 euros. I si fem possible aquest pressupost de 870.000 euros, automàticament no tindrem una reducció del 33% de persones i una reducció del 33% de serveis.
La solució a aquesta proposta de l'Ajuntament d'Ondara va ser la de preveure un pressupost en el qual es reduís una tècnica d'absentisme i per tant s'elimina un programa, es reduís una tècnica de TASOC que ja s'havia llevat en setembre, no s'havia contratat i el 2013 ja per a tot l'any, es reduís una tècnica de TAFAC i el programa també s'elimina, es reduís 2 tècnics, un terapeuta i una DAFE i per tant el programa s'elimina, s'eliminen 3 treballadors socials de dependència, s'elimina el programa, i es reduís una treballadora de servei d'ajuda a domicili, que era la persona que cobria les vacances de totes les persones d'ajuda a domicili que tenien. És a dir, enguany, en el 2013, no poden anar-se'n de vacacions les que fan el servei d'ajuda a domicili o, si se'n van de vacacions, deixarem d'atendre la gent. Aquesta és la proposta de pressupost que tenim. En definitiva, el pressupost del 2013 de la Mancomunitat arreplega 9 persones menys i 9 programes menys que el 2012. Passem de 26 a 17 treballadors. L'aportació econòmica de l'Ajuntament d'Ondara per al 2013 és de 73.966 euros i seguirà seguint. Des del 2013 anem a mantenir el servei de la Mancomunitat al nostre municipi. La del 2012 va ser de 73.118 euros. És a dir, uns 800 euros menys al 2012. És a dir, paguem més i tenim menys serveis. Estem parlant de que el cost per habitant que té l'Ajuntament d'Ondara en serveis socials és de 11,13 euros. És com ens costa fins l'any 2013 el servei de la Mancomunitat i, per tant, els serveis socials. La proposta nostra, que com he comentat abans, era la de suplir per part dels ajuntaments aquesta aportació que la Generalitat a priori no anava a transferir, al final d'any sí que anava a concedir-la. Perquè quan parlem de 40.000 euros no és algo que nosaltres ja sabem que la Generalitat va fer, sinó és el que nosaltres en el pressupost posem. I com veiem que ens deuen tota la unitat del 2012, no ens atrevim a posar una aportació pensant com cal, i en un criteri pensant correctament, es fa. L'Ajuntament d'Ondara, per a mantenir els mateixos serveis que tenia el 2012 i fer aquesta aportació extraordinària, total haver tingut que aportar 35.000 euros més. 35.000 euros més. I mantenim el 100% dels serveis que té la Mancomunitat. No despedim a gent, mantenim els serveis, per tant, mantenim el que tots hem confiat que era la Mancomunitat i que tots formàvem part. Algo més de 5 euros per evitar no costaria més. És a dir, passaríem de 74.000 euros del 2012 a uns 100.000 al 2013. És una cosa molt important, i és que aquests 35.000 euros estem avançant-los, perquè la Generalitat, en el conveni, el 2013 o el 2014, quan els haver ingressat, s'haver compensat a cada un dels ajuntaments. Per tant, l'esforç era demostrar si volíem mantenir tots els ajuntaments aquests serveis socials. Era tan senzill com fer una aportació extraordinària. Jo vull recordar-vos, i al final, quan analitzes un poquet la situació, que els serveis actuals, antes de fer aquest retall, antes de reduir aquest 33%, ja eren limitats. En aquests diners no arribaven a cobrir la demanda que tenia els municipis, sobretot un municipi com el nostre. Quan parlem de municipis de la Mancomunitat, Ondara és un municipi no dels que aporta més, sinó dels que té més problemes socials també. Hi ha molts més problemes socials en Ondara que en Sanet, molts més. Per tant, tenim que fer un esforç major. Tenim que tindre uns serveis socials que no podem deixar-los que sigui la Mancomunitat la que s'encarregui, perquè la responsabilitat en el municipi ho tenim nosaltres. Aquesta setmana, en Pedreguer, l'Ajuntament anunciava o informava a la població de que destinava 100.000 euros als desafavorits. I entre les coses que dia, parlava de que havia aportat 1.000 euros per aliments, llevant-ho de l'enllumenat públic. Nosaltres van aportar 3.500 en aliments, també llevant-ho de l'ombra públic. Parlava de que s'havien gastat 4.726 euros, està en el camp de abans, podeu llegir, el dissabte passat.
4.726 euros en llibres i material escolar. Nosaltres hem gastat més de 20.000 euros, l'Ajuntament d'Ondara. Parlaven de que s'han gastat 4.400 euros en el que són ajudes d'emergència social que no pot fer-se càrrec la Mancomunitat i que no arriba. Nosaltres 14.850 euros. En definitiva, el que dia era que la situació ja requeria més aportació. El que estava dient un ajuntament, i agarrat l'exemple de Pedreguer, perquè no és un exemple o un alcalde o un govern del Partit Popular, sinó un govern on està el PSOE i està Compromís. I ells mateixos estan veient que no arribem. Són municipis que tenim més problemes socials i més qüestions a atendre. I per tant, aquesta és la nostra preocupació i això ho han traslladat des d'un principi a la Mancomunitat. I de fet, avui que estem traslladant i parlant del nostre problema. Per tant, quina ha sigut la visió i quina ha sigut la postura de l'Ajuntament d'Ondara? Que queda clara. Mantindre els serveis que rep la gent del poble. Solidaris som tots, però comencem pels nostres, que els nostres veïns tenen molts problemes i n'hi ha que resoldre'ls, i n'hi ha que atendre'ls. I no podem dir, no, seguim solidaris en la Mancomunitat i ahir ho tenim tot cobert, no? És que potser no és aquesta la solució. I nosaltres no estem parlant de mantindre com a mínim el que estem fent. Ja estem fent el 2012. El 2012 nosaltres ja hem fet tot això que vos he dit. Ja hem ajudat, hem creat un pla d'ajudes nostres, hem fet un pla d'ocupació, hem fet... Per què? Perquè sabem que la Mancomunitat no arriba. Si demà que no arriba, li llevem a servicis. I jo com a alcalde d'Ondara em veig en l'obligació d'intentar buscar fórmules de gestió per millorar el servei que tinc o com a mínim igualar-lo al que tenim. Què és el que fem nosaltres? Per un costat, manifestar la nostra desconformitat dient que municipis de la Mancomunitat. Algo que tots sabem va resoldre per una llei estatal. I anem a veure el que de la Mancomunitat en la nova norma si el que no s'aprova. Què és el que fem nosaltres? Automàticament posem a treballar. Els han demanat d'aprovar la separació. Tenim idees i teníem unes iniciatives que teníem que portar a terme. Ajuda a domicili. Sabem que n'hi ha molta gent avui que està esperant que la llei de dependència arribi, o molta gent que no ha tramitat la llei de dependència, o molta gent que necessita, perquè són dependents, una ajuda per part de l'administració. Hem creat, i ja s'ha publicat, s'iniciarà el servei el dia 1 d'abril, un pla d'ocupació només per a dones, o bàsicament per a dones, en el qual anem a contractar a 5 persones per arribar a 25 usuaris. Un cost de 20.000 euros va tindre això. Ahir està demostrant l'Ajuntament que el que vol és arribar a donar servei i vol és cobrir la demanda que tenim. Assessorament de la dona, antes estàvem parlant. Automàticament, n'hi havia un servei que es prestava que bàsicament està subvencionat al 90% per la Diputació. És que vaig crear el senyor president. Està subvencionat al 90% per la Diputació. Doncs 4.000 euros de cost. Sobre l'oficina, el dimecres dia 6, assigna l'Ajuntament. Anem a consignar 18.000 euros en ajudes extraordinàries a la gent del municipi. 18.000 euros que es sumaran a les que ens pertoquen de la Mancomunitat, que per la vostra informació és 0 per al 2013. Es poden incrementar, si el conveni de la Generalitat, per de moment, 0 euros d'ajudes d'emergència social per al 2013. Si penseu que és normal. La mediació hipotecària. El mateix dia que anunciàvem la posada en marxa ja vam tindre un cas. Ja tenim l'advocada contratada i s'iniciarà el servei el divendres, tots els divendres de 12 a 2 en la Casa de Cultura. L'aula ocupacional. Es planteja el problema de l'aula ocupacional. El problema per a mantenir l'aula ocupacional era el transport, que costava més de 20.000 euros arreplegar els xiquets i portar-los tots a Ondara. En els pressupostos de la Diputació estan consignats els 20.000 euros per al transport d'aquests xiquets, els xiquets adults, per a l'aula ocupacional. 20.000 euros, el que dia la Mancomunitat que costava. I han fet la petició des d'Ondara perquè aquests diners vinguin a l'Ajuntament d'Ondara, que farem l'aula ocupacional i tindrem l'aula ocupacional oberta. Ahir va contractar-se a un personal, a una terapeuta ocupacional, i va fer-se un taller ocupacional en la piscina i en el pavelló, en aquestes instal·lacions.
10.000 euros té el cost del personal i 20.000 el transport, que el tindrem subvencionat per la Diputació. La idea de posar en marxa en el mes d'abril. Taller de manualitats, igual. Anem a començar-lo, anem a llançar-lo ja, llançar ja l'oferta de treball per a la contratació d'un tassó, i el dia 20 de març està previst que pugui contratar la persona i iniciar el curs, en un cost de 4.000 euros, i en tramitat ja l'ajuda a la Diputació per al 50%. El programa absentisme escolar. Tenim tècnics en l'Ajuntament d'Ondara. Tenim una psicòloga, tenim una educadora que poden encarregar-se d'aquest programa. En plantilla, en l'Ajuntament d'Ondara. Tenim el PQPI, que el personal és perfecte per a desenvolupar la titulació que correspon per a l'absentisme escolar. Si elles deriven molts casos al PQPI de l'absentisme escolar, van a fer-se càrrec a partir ja d'esta setmana, que obrim l'oficina dilluns i dimecres pel matí i dilluns per l'espana a la cultura, i anem a encarregar-nos de l'absentisme escolar d'Ondara. Tot això, al final, té una repercussió econòmica. Però és que l'Ajuntament està per la labor d'incrementar, de modificar el seu pressupost i fer que sigui possible. Per què? Perquè entenem que en el 2013 no podem reduir el que el 2012 ja no arribaven. Aquesta és la realitat. I en el 2012, en el 2013, anem a treballar conjuntament amb la Mancomunitat de Serveis Socials per a fer possible que el que presta la Mancomunitat i el que prestem nosaltres arribi a la gent. I aquesta és la realitat de la decisió. Aquesta és la voluntat que té l'Ajuntament d'Ondara i en aquesta línia anem a treballar. El dia del ple ens preguntava si tenim problema amb el personal. El personal, nosaltres entenem que és personal totalment preparat i qualificat per a treballar. Però bé, tot això... Estic en l'informe d'alcaldia i com moltes coses les vas comentar el mateix dia del ple en una comissió informativa i no me se va fer ningú tipus de cas. Ximo, vas fer una comissió informativa mitja hora antes, però després de mitja hora xerrant també. Això mateix estic en un ple, estic en l'informe d'alcaldia, en el punt on puc contar-vos la població per què i per quin motiu l'Ajuntament d'Ondara pren les decisions que pren. I després, per aquest motiu, que vol, això ho vaig dir en la comissió informativa, i vosaltres, les meves explicacions, no us heu convençut. Tampoc intenté que vos convenceu-vos ara, que no és la meva intenció. Jo, com estic convençut, tindreu jo convençut, i el grup popular és suficient. Dir-vos que tot això està valorat i calculat, de forma que al final no estem parlant d'algo que volem fer, no, si s'ha de marxa. S'ha de marxa perquè és algo que no podem esperar, que té una situació, la gent que requereix aquest servei i que no està donant-se. I per tant, és que anar quantant el millor. Per tant, i acabem aquesta explicació, dir-vos que la nostra intenció, quina és? Compaginar el 2013 en el personal de la Mancomunitat i el nostre personal. Nosaltres ja li hem comunicat a la presidència de la Mancomunitat que tenen que plantejar la comissió, que tenen que adoptar els acords. Nosaltres estem per la labor de personal que té la pròpia Mancomunitat pugui ser assumit per l'Ajuntament d'Ondara, com no podia ser d'una altra manera, perquè entenem que al final, si n'hi ha un personal, nosaltres part té que recaure en el nostre servei, i a partir d'ahir, a donar servei, que és el que es tracta, a deixar de fer política i a buscar-li les 5 pates al gas. Està molt clar. Està molt clar. Serveis. Tots els serveis que van a prestar-se de l'Ajuntament d'Ondara públics. És una cosa que no podeu criticar. Si estem, nosaltres seguim més públics que ningú. Això també forma part de l'informe? Sí. L'empresa pública de recollida de brossa. En un municipi. Això jo trobo que no forma part de l'informe. No, estic plantejant-vos que al final, quan parlem de que nosaltres volem privatitzar, si el que estem fent és el contrari, si el que estem és dotant de personal públic al servei de la institució, per donar un servei de qualitat, que més que nosaltres trobo que no som governables. Per tant, crec que és un tema que jo volia avui dir-lo, explicar-lo i sobretot comentar-ho, perquè pense que el dia del ple potser no van quedar les coses molt clares
i avui era moment, en aquest punt, en l'informe de l'alcaldia, de donar compte quina és la voluntat municipal i què és i per què s'ha fet aquest tipus de decisió. El temps dirà al final si la nostra postura ha sigut la correcta o no ha sigut la correcta. Però el que no podem és avançar-nos. M'ha deixat molt i confiar un poquet en veure què passa i si al final aquesta decisió és correcta, no és correcta, s'ha mirat el servei o no s'ha mirat el servei. Puc comentar una cosa? Pots comentar-ho tot. Després de tot el que m'ha contat, tot es resumeix en algo, i és que se'n volia eixir i se n'ha eixit. Us explica el per què. Perquè quan el secretari Rote donarà l'informe es demostrarà que el que li aporta l'Ajuntament d'Ondara 73.000 euros a la MASMA, nosaltres rebem el doble en serveis. Però l'informe que està demanat... I l'informe que està demanat no m'ho donen, perquè és el que és el senyor secretari. I el president de la Mancomunitat de Serveis Socials, l'alcalde de Tormos, quan va parlar en el nostre portaveu, és quan li va dir això. Demaneu l'informe on demostra que Ondara rep el doble de lo que paga. No té sentit així sent de la MASMA. Ell pot fer 50.000 serveis així, però no renunciar a guanyar el doble en serveis de lo que paga. Està molt bé que facis tu serveis, està perfecte que facis serveis, però fer-los damunt d'algo que t'aportes. És que no ho entenem. Si digueres que els serveis que costen menys, els serveis són menys de lo que pagues... Vaig explicar-ho jo... Tu explica el que vulguis. No parlen de vots, que deixen un plenari, igual... Me parlaré de lo que vulgui. Però puc contestar o no puc contestar? Sí, que vull, me faltaria. Jo dic el que vulgui. Jo no diré el que vulgui. Si algú te dirà algo, tranquil·litza't i relaxa. Relaxa, que estem un poc nerviós. L'únic que vaig dir-te és que jo he sigut 8 anys president de la Mancomunitat. I a mi, tu no m'explicaràs com es fa aquest informe. Perquè jo no sé que en president no el tinc, però sé que en president el tinc. El tinc. I saps el que diu l'informe? Saps el que diu l'informe? En base a aquesta anualitat, les consultes que han tingut i el gasto que té la Mancomunitat, reparteix els costos. Saps el que diu l'informe? Informe, que jo crec que el secretari no disposa d'ell. Jo tinc el meu No, ja arribarà. Jo crec que no disposa d'ell. Pensa, Però no ho veuré. Quan el tingues, discutirem aquest informe. Discutirem aquest informe i veurem si el temps que un tècnic diu que necessita per a fer alguna cosa és veritat o no. Perquè a partir d'ahir començarem a parlar de molt de temps que necessita per a una persona quan és atesa. Tu entens, per exemple, que Gata de Gorgos tinga 2 treballadores socials, 2 a jornada completa, i així una i una segon 2 dies? Té més població i més problemes socials Gata que Ondara? Doncs tot això és el que tens que analitzar. I aquest informe, si existeix aquest informe, jo dubte que existeix aquest informe, veuràs com al final el que estàs dient no té cap sentit. I el que la gent, així tots els dies quan ven l'Ajuntament demanen, sí que té sentit. La persona que tens, així, quan ve, que requereix una ajuda d'emergència social i més d'un any la Mancomunitat va pagar-la, al final van ser els ajuntaments en el 2012 que les pagaven, perquè si no es pagaven. Aquest és el problema per al qual aquest Ajuntament o aquest govern municipal treballa. No per el que puguen contar-te o dir-te i tu vulguis muntar. Relaxa i quan tinguem aquest informe, si és que el tens algun dia, no ho discutirem. Però de moment pren decisions i les decisions són aquestes. Clar que sí. Pues mira, jo lamento moltíssim que la misereta que tenia l'altre no digués explicació tan llarga. Jo no recordo que mos diguera tot això. Tu recordes, Pepa? No, res. No, veritat. Gran part d'ella, gran part d'ella. És que tenia 2 folios, Tenia 2 folios. En el debat del punt I en el plenari. debat no va obrir la boca. No sé per què serà. De fet, ho van dir en el ple, està a internet de la Corredor, com us hauria agradat que ens hagués donat les explicacions. No us va donar perquè també ho repetiré. Jo sí que vaig parlar ara. Però poc a poc. Sí, està gravat, que vas parlar i No. O sigui, el preciset i Després, el que sí. s'ha gravat. Després una altra cosa. Pedreguer sí que està sortit tot això. Jo
no vaig a citar la Marina, no ho he dit, però... En xifres Però no és- molt més allunyades del nosaltres, Però no ells de la mancomunitat. Ara, perquè nosaltres, tampoc hi de la mancomunitat. Tot això hi de la No s'enmig de la mancomunitat. És que el criteri i l'autonomia local és de cada grup. Simplement el que fa és suplir el que jo vaig dir en el ple, perquè no suplir l'Ajuntament el que falta i continua estant en la mancomunitat, que sabem que és un poc de solidaritat cap a tot el... Som dels pobles més grans, tots sabem que igual se'n va per la llei, però és que si no se'n va anant a Ondara també se'n va. Possiblement, perquè els pobles són molt xicotets i Ondara és més gran. Ojalà que no. Ojalà. Jo penso que no hi ha cap... Després, en cap moment mos has dit per què s'ha reduït el pressupost i per què s'han reduït les ajudes de la mancomunitat. Dimos el que del conselleria. Ho he dit al principi. No. Home, jo estava esperant així. Preguntar-ho. Anem a veure. Dimos el que conselleria diu, i si no La conselleria, 300 i pico mil de euros. 385.000 euros, no és la conselleria la que diu que aportarà 40 euros, és la mancomunitat. Ja, perquè veu que no cobra l'altre. Correcte, i és un criteri, i ho he dit jo, ho he dit així, està gravat. Perquè veu que Ho no he va... dit, pensa que no va cobrar-los i diu, com no vaig a cobrar-los, no vaig a pressupostar-hi com correcte. I he dit, i ho trobo encertat, la posició de la mancomunitat. El que no trobo encertat és la segona part. És a dir, quan no van a donar-me, reduís que servei, no? No ho veuré. La mancomunitat, estem pagant serveis. I si no mos donen, o no es poden donar perquè no tenim una ajuda de l'autonomia, tindrem com a mínim que avançar-los Però nosaltres. igual és ¿Qué es lo que yo...? no estan en les Bueno, condicions. entonces ahí está, perquè un municipi pren una decisió, Pepa, però això està, que un municipi pren una decisió i un altre una altra. Ja. Bé, simplement. Però Però a mi això la està- prioritat de comarca és haver-nos quedat i haver suplir. Però això està l'autonomia local. Jo penso que, ho he dit, la solidaritat comença pels teus, pels de casa. Pels que mos toquen la porta de l'Ajuntament. Mira, està claríssim, i tu estaràs d'acord que si Conselleria haver pagat, que és el govern del PP, la mancomunitat... Totalment d'acuerdo, Perfecte. totalment d'acuerdo. Primera cosa. Soc el primer que reivindica la Generalitat que paga l'Ajuntament. Haver-se posat tots els alcaldes a I liderar, prescrit. tots els dies, fins que haver cobrat, que no ho heu fet. I quasi tots sou del PP. I segona cosa, que va costar-nos a nosaltres, que l'Ajuntament d'Ondara posar en marxa tots aquests... T'ho he dit, 50.000 euros. El 2013, 50.000 euros. 54.000 euros. El 2013, 54.000 més els 73.000 que no ha pagat. No, sí, més de 73.000, correcte. I si el 2014, que no estarem en la mancomunitat... I tindrem subvencions nosaltres, que no tenim cap, de la Generalitat, de la mancomunitat, tenim que fer números. Fent números, només sumant això... Però dic una cosa, l'Ajuntament de Gata se'n gasta 200. 200.000. L'Ajuntament de Gata. Però li falta moltes coses, no? I té moltes més que nosaltres, Té moltes més. Té 2 treballadores socials, Sí, un educador al carrer, un taller ocupacional. Té moltes coses, Pepa, no té poquetes, És impossible, quan parlaven de que Gata entra a la mancomunitat, és impossible. O sigui, però pel cost. Pel servei que li presta que li donem a la mancomunitat, no pot entrar. Doncs llavors sí, que estalviar sí tots dos. Ja veuràs com no entra. El temps ho dirà. El temps ho dirà. Bé,